Hola, ¿qué tal? Es que supongo que se empiezan sus rollos, ¿no? Sí, ni coño ni. No, tranquila, que no pasa res. No, li veníem a explicar. És que hem vingut, com que hi ha tants pisos buits aquí, sí. I som gent que no ens podem pagar un lloguer... No, és que aquests pisos van a terra. Ja, però encara falta molt de temps, això ho hem mirat als plans. Si us ho deixen, jo ho trobo bé, perquè és una problemàtica que teniu al jovent. És molt grossa, la veritat. Aviam, em sembla bé, el que passa que, esclar, no sé si us ho deixaran fer, perquè tot això ja és de l'Ajuntament. Ja, clar. Clar, el que passa és que pensem una mica en indret, en el sentit que aquests pisos, si anessin a anar a la terra demà, doncs que poden estar 3 anys buits. I nosaltres no tenim, no ens podem pagar un lloguer del que hi ha a Barcelona. I de totes maneres també vull tranquil·litzar en el sentit que no pensem fer jaleo, ni fer festes, ni coses així. Vull dir que som gent normal que venim a viure i ja està. Bueno. Ni picada, per cert. D'acord. Vale? Vale. I qualsevol cosa, vull dir que no hi ha problema. Molt bé, d'acord. Gràcies.